Hola, soc David Colomer, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en este vídeo vos vaig a parlar de l'omissió, concretament dels seus aspectes generals i dels delictes d'omissió pura. La comissió per omissió serà explicada en un altre vídeo. L'article 10 del Codi Penal espanyol defineix els delictes com les accions i omissions doloses o imprudents penades per la llei. D'esta manera es distingeix entre delictes d'acció i delictes d'omissió. El que diferencia una classe i una altra de delicte és la modalitat de la conducta típica. En els delictes d'acció, la conducta típica consisteix en realitzar un determinat comportament actiu, per exemple, en l'homicidi, matar a un altre. En els delictes d'omissió, la conducta típica consisteix en no realitzar un determinat comportament actiu, per exemple, en l'omissió del deure de socors, no socórrer a una persona desemparada. Així, els delictes d'acció i d'omissió posseixen diferent significat normatiu. Els delictes d'acció impliquen la infracció de normes prohibitives, ja que es realitza una conducta prohibida. Els delictes d'omissió impliquen la infracció de normes imperatives, ja que no es realitza la conducta ordenada. Cal matisar que els delictes d'omissió no requereixen la passivitat física de l'autor, sinó que solen cometre's mitjançant la realització d'una conducta activa diferent de l'ordenada. Els delictes d'omissió es divideixen tradicionalment en delictes d'omissió pura, que consisteixen simplement en la no realització d'una determinada acció, i delictes de comissió per omissió, que consisteixen en la no evitació d'un resultat típic equivalent a la seva causació per part de qui té un deure especial d'evitar-ho. En realitat, la comissió per omissió, més que una classe de delicte, constitueix una modalitat de comissió dels delictes purs de resultat. Alguns autors, com Muñoz Conde, es refereixen a una tercera classe de delictes d'omissió, els delictes d'omissió i resultat, que engloben aquells delictes que consisteixen, igual que els delictes d'omissió pura, en la no realització d'una determinada acció, però, a diferència del que succeeix amb estos, a eixa omissió li ha de seguir un resultat típic. És el cas, per exemple, del delicte de denegació d'assistència sanitària de l'article 196 del Codi Penal. Estos delictes no poden considerar-se delictes específics de comissió per omissió, ja que falta el requisit de l'equivalència entre la no evitació del resultat típic i la seva causació. No obstant això, existeixen algunes figures delictives en les quals sí que s'estableix una equivalència ope legis entre la no evitació del resultat típic i la seva causació. Per exemple, el delicte de malversació de l'article 432 del Codi Penal, que castiga l'autoritat o funcionari públic que, amb ànim de lucre, s'apropie o que consenta que un tercer amb el mateix ànim s'apropie del patrimoni públic que tinga al seu càrrec. Estos delictes sí que poden considerar-se supòsits típics específics de comissió per omissió, en els quals no és necessari que es donen els requisits de l'article 11 del Codi Penal. Els delictes d'omissió pura o omissió pròpia consisteixen en la no realització de la conducta ordenada per la norma penal. En estos delictes, la norma penal pretén que ciutadans o determinats subjectes realitzen una conducta tendent a l'evitació d'un resultat lesiu per a un bé jurídic. No s'exigeix, però, que aquest resultat lesiu vagi seguit de l'omissió. Es tracta, per tant, d'un delicte de mera inactivitat. Casos paradigmàtics d'omissió pura són, primer, el delicte d'omissió del deure de socors, contingut en l'article 195, el delicte d'omissió del deure de perseguir delictes, tipificat en l'article 408, i el delicte d'omissió del deure d'impedir delictes, contingut en l'article 450, apartat primer. Els elements constitutius dels delictes d'omissió pura són, primer, la situació típica generadora del deure d'actuar, per exemple, trobar-se una persona desemparada i en perill manifest i greu; segon, la no realització de l'acció indicada per la norma penal, per exemple, passar de llarg; i tercer, la possibilitat de realitzar aquesta acció. Per exemple, no hi ha omissió si et trobes immobilitzat i incomunicat. A més dels requisits indicats, tant el delicte d'omissió del deure de socors com el d'omissió del deure d'impedir delictes exigeixen que l'acció esperada puga ser realitzada sense risc propi ni de tercers. En cas de concórrer a aquest risc, no hi haurà deure d'actuar. Això ha sigut tot. Espero que vos hagi agradat el vídeo.